Hola, bona tarda. Se'm sent, no? Bona tarda, vesprada, hora baixa. I l'objectiu d'aquesta ponència és explicar-vos el que jo crec, personalment entenc. És a dir, quina és la vinculació que jo veig entre Lazarillo, és a dir, ho podem generalitzar al siglo d'oro, és a dir, entre la literatura castellana del siglo d'oro i la catalana. És a dir, concretament entre Lazarillo i moltes obres concretes que tots ens sonen, perquè quan llegim aquestes obres, ja ho hem dit mil vegades, doncs ens apareixen moltes paraules que ens recorden mots catalans. I si ens recordem mots catalans, el més fàcil és buscar-los en la literatura catalana, que no ho fem i ho hauríem de fer. Feta aquesta introducció, jo us vull recordar que per a mi en una obra literària, en qualsevol llibre, hi ha tres elements importantíssims, que són la llengua en què ha estat escrita aquesta obra. Segons la llengua, doncs una obra en concret la ubicarem en una literatura concreta. L'autor és importantíssim també i segons l'autor també doncs, parlarem del context i de la tradició d'aquesta obra. Llavors, pel que fa a Lazarillo, que és aquest llibret d'aquí, què passa? Que sempre se'ns han dit que és castellà perquè ens ha arribat en castellà. Això és un error, com una casa de pagès. Que ens hagi arribat una obra impresa en una llengua no vol dir que hagi estat escrita en aquesta llengua. Hauríem de mirar el manuscrit autògraf. Llavors, què passa? Com que es considerava castellana, la recerca de l'autor s'ha centrat en el nom castellà. Segon error, en què estic esperant jo una proposta concreta i raonada sobre aquest autor, perquè fa 1000 anys que totes les universitats i el món de la filologia estan fent propostes concretes amb noms i cognoms, però encara no apareix la persona. Sé que hi ha propostes, però no. I després, clar, si és castellà i l'autor és castellà, doncs la tradició ha de ser castellana. Però hi ha un quart element que per a mi és importantíssim, que és l'estil. L'estil de l'obra. L'estil ens atrapa. L'estil fa que rebutgem una obra. L'estil ens dona informació sociolingüística. Quan una obra és anònima, segons les paraules, podem destriar, veure, perquè tots els autors tenen o tenim manies, no? Ens agraden unes paraules, uns temps verbals. Segons això, de seguida, oi, aquest autor deu ser d'aquesta zona, d'aquesta ciutat. Llavors, per mi, la característica de l'estil d'aquesta obra és que no s'entén aquesta obra. Si la llegim, no l'entenem. Si jo he passat per la facultat, no l'entenc. Llavors, què passa? Si fem com una càmera, si som lectors, no? I ens allunyem del text, d'acord? Sí que veiem, allà, a la llunyania, veiem uns personatges, no? Que es belluguen i van per unes ciutats, i misèria i companyia, i el nen aquell, no? Però clar, si volem entendre més el significat del que ens estan explicant, la psicologia dels personatges, els temes, ens hem d'endinsar en el text, i no l'entenem. Llavors sempre es diu que, clar, és que això és un castell antic del segle XVI, i és per això. Però clar, jo crec que no és per això. Llavors us posaré un exemple ara. Al final de la novel·la hi ha un moment en què el nen ja s'ha fet fadrí, s'ha fet gran i s'ha enamorat d'una noia, d'una dona. I diu, més o menys, diu, jo estic tan enamorat de la meva dona que quan sento que parlen malament d'ella m'emprenyo. Llavors hi ha dues seccions. Primer, sentim que parlen malament d'algú i ens emprenyem, no? Com aquest estiu amb nova història, tota la polèmica, veiem que parlen malament i ens emprenyem. Però clar, què diu aquí realment, en aquesta obra? Diu, antes, cuando algunos siento que quieren decir algo de ella, bla, bla, bla. Llavors, clar, la tornem a llegir i no s'acaba d'entendre, perquè és com un conjunt de subordinades molt llargues i entremig de les subordinades sabem que hi ha un connector, que és l'antes, d'acord? Sembla que ens vulgui dir que primer passa no sé què, però després, o malgrat no sé què, passa una altra cosa. Llavors l'antes aquest, jo vinc a fer-li voltes a l'antes i no caic. Llavors és com si hi hagués una disfunció entre l'estructura superficial i l'estructura profunda. És a dir, no acaba d'entendre's el que ens vol dir l'autor i com ho diu, no? Propostes, no sabia escriure, no havia dormit aquella nit, estava borratxo, tenia una pressió, el perseguien, estava a la presó, o hi ha una interferència d'una altra llengua. Llavors jo us proposo que una comparança amb el català i amb el castellà. Llavors la frase que jo crec que s'hi acostaria, crec
perquè no existeix aquesta frase textual. Jo me l'invento, és aquesta. Ans, perdó, sí, la segona. Ans, quan sento que algú vol dir coses sobre ella, aquesta seria la frase catalana, que se le acostaría. La castellana es la 3, digo, ahora bien, cuando oigo que alguien quiere decir algo de ella, llavors veiem que és coherent 100%. Llavors jo defenso que aquesta frase no és la castellana actual, sinó és la que hauríem d'haver trobat en el text. Llavors, per què no la trobem? Jo us acabo de fer una proposta. Podria ser que hi hagués una interferència d'una traducció del català al castellà? Podria ser, sembla, però clar no es pot demostrar. Ara bé, jo us dic, en un context traductològic real, és a dir, agafem les obres catalanes del segle XV, quan es tradueixen al segle XVI en castellà, podem trobar aquestes mateixes incoherències o paraules estranyes, però les podem trobar com a origen, com mals orígens de textos catalans? Jo us dic que sí. Llavors, doncs el que hem de fer és agafar el tirant-lo blanc, que és aquesta obra d'aquí. S'aguanta? Sí. I després, què hem de fer? Hem de comparar-la amb aquesta altra obra, que és la traducció castellana, que es va fer del tirant-lo blanc al segle XVI, a Valladolid. I llavors, si mirem la traducció castellana, jo anava buscant un antes. Cada vegada que jo buscava un antes, anava al text català, i què trobava en el text català? Un ans, com ara veurem. Llavors, veiem, diu, el capítol 3 diu que la muller que ha matat el seu cos deu amar molt més l'ànima, bla, bla, bla. Diu, ans deu fer gràcies a Nostre Senyor. Com ho han traduït això al castellà? La mujer que bla, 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 antes. Diu, no, home, aquí no hi ha una expressió de temps. Aquest adverbi de temps no està ben utilitzat. Hauríem de dir, i hauríem de trobar ahora bien, por tanto, és a dir, són connectors com causals i latius, no sé, consecutius. Ha de hacer gracias a Nuestro Señor. Sobre la segona, el senta, el que havíem vist, Diu, algunos siento, sembla que sigui una traducció de sento, de sentir, de sent, no? Llavors, al tirant-lo blanc. Diu, he gran dubte que no ho senta la senyora emperatriu. Quan això es tradueix al castellà, i no ho fan bé. Diu, temo que no la sienta la emperatriu. No, home, no. I hauríem de trobar, oiga, temo que no la oiga la emperatriz. I per què em posa sienta? Mireu, han agafat el senta i s'han quedat tan amples. Això és real. Diu, no, és que vosaltres no teniu arguments, us els inventeu. No. 1, 2 i 3 llibres. La tercera comparació. Ausiàs Marc, que és molt complicat, no anem a entendre, no anem a ficar-nos en la comparació del text, però sí en la paraula. Diu, per exemple, en un poema, diu, no em repta algú si el teu no es mente. Com es tradueix això al castellà per Jorge de Montemayor? Diu, no repta alguno. No, nen, que no veieu que està malament. No repte alguien. Ui, 2 minuts, no tinc temps. Veieu que aquí ha aparegut el que jo volia que aparegués, és a dir, hem d'explicar per què no encaixa la llengua i hem d'explicar també què passa que ha aparegut la literatura catalana medieval, d'acord? Però la idea era explicar-vos totes les paraules que jo he vist o que jo crec que apareixen, que estan compartides tant pel Lazarillo com pel Tirant-lo Blanc, Sant Vicent Ferrer, etc. Ens hem quedat en la introducció pràcticament. No obstant, mireu, un exemple, no? Mots i expressions compartits per Lazarillo, pel Tirant i el Tirante. Per exemple, la primera, fem una o dues i ja està, vinga. Diu, poques de tripes. A Lazarillo apareix poques de tripes. Diu, con otras pocas de tripas cocidas. Jo, clar, la primera sorpresa és que diu, pensem, no, això no està bé, no? Pocas de tripas. Seria pocas tripas o he comido un poco de tripas. És a dir, o el masculí amb la preposició o sense la preposició. Però fixeu-vos, al tirant, al capítol 9, trobem, diu, lanzó una poca de agua. Dic, va, ja l'hem trobada. És la mateixa. És a dir, trobem un partitiu que en castellà no existeix, però que sabem que és traducció del text de sota. Al tirant l'home posava, he pres una poca d'aigua. Què va fer el traductor? No tenia ni idea. Va agafar una, de, poca, de, aigua. Ergo, si això, el segon text, és una traducció del de sota, l'estructura de Lazarillo és que darrere de l'estructura de Lazarillo hi ha un text català, o hi ha un pensament català. Vinga, l'última paraula. Punit i punida. Avui es diu castigar.
i antigament sembla que es deia punir, però clar, el Lazarillo diu, adelante tu pasen fuese punido, i dius, que bé que escrivien, no? O no? Perquè si comparem el català, com és en català? Punida. Llavors, té tota la traça que ja sigui una traducció del punit, punido. D'acord? Hi havia un text català i un altre, vinga, va. Cámara y cámara. Lazarillo. Bueno, l'última, diu. Diu, en una cámara. Tras la llave en una cámara. Normalment en castellà té una habitació. Però clar, si mirem al tirante, capítol 5, diu, Diafebus entra... No. Sí, Diafebus entró en la cámara y como vio estar al tirante, diu, entró en la cámara. Diu, és la mateixa paraula perfecta, però clar, sabem que és traducció del de sota. És a dir, el tirant blanc posava, Diafebus entró en la cambra. Com tradueixen cambra? Com càmera. Llavors que és... O sigui, segurament, darrere del càmera de Lazarillo nos vindria una... Bé, o hi ha un pensament en català, o algú que està pensant en català, i càmera, càmera, ja està, arreu. Bé, llavors com a conclusió, millor si tenia paraules per explicar un altre dia, a l'estiu, jo no sé quan. Miro, és una passada, sí, és que això és una vergonya. No, una vergonya no, això és realitat. Bé, llavors jo les paraules que havia vist i que les trobem totes precitades, pàgina tal, capítol tal de la literatura catalana, jo vaig ficar en els corpus diacrònics, anava clicant paraules de Lazarillo en castellà, però jo li treia la O, la U, o jo visatge, en lloc de visatge, jo clicava visatge. Llavors m'han sortit com a xurros totes les obres catalanes. Llavors trobem que poques de tripes estava vinculada a poca d'aigua, punido amb punida, càmera amb cambra, almenys amb almenys, menester amb mester, sentir amb senta, tornando, tornada, amb tornant, tornada, les calces amb les calces, ànima amb ànima, en infinitiu, ve de en més infinitiu, és a dir, clar, com que tenim aquest context tautològic, anem comparant el Lazarillo amb la versió castellana i tot ho trobem aquí també en el tirant, d'acord? I en Nausiàs Marc. Etcètera. Loado, lloat, plega, plàcia, hubimos de partir, hauré d'acabar. Aquí és molt interessant, un altre dia us explicaré, perquè la perífrasi aquesta castellana de jo tengo que comer, clar, no existeix al siglo de oro, tot és jo he de comer. Però si mirem és com la catalana, he de menjar, és a dir, haver més de més infinitiu. Llavors he trobat dues perífrasis del tirante que quan es tradueixen del tirant lo blanc doncs es converteixen igual, es queden igual. I totes aquestes paraules. I per tant les obres que hi ha darrere del Lazarillo són aquestes: el tirant lo blanc, la traducció castellana, el Cure de Güelfa, Sant Vicent Ferrer, el Conqueriment de Mallorca i Blanquerna de Ramon Llull, l'Espill de Jaume Roig, els poemes d'Ausiàs Marc, la traducció d'Antoni Belaragut de les tragèdies de Sèneca, les ordenacions de la Casa i Cort de Pere els Cerimonios, Los somni de Joan, de Jaume Gasull i el llibre de Fra Bernat, de Francesc de la Via. Però el més divertit és que això són 20 paraules. Després vaig començar a clicar tot el corpus que jo havia extret de Lazarillo i us dic, totes les paraules que jo havia trobat que són acatalanades, totes estan... totes les trobem en obres en obres catalanes del segle d'or, però pàgina citada, capítol, obra i autor. És a dir, no anem a buscar Silla, no apareixerà Silla, però n'apareixen 30.000 més. Això, vinga, moltes gràcies.